Lligat amb tot el tema de la crisi, l'altre dia els vaig dir que la direcció del partit havia donat llum verda a posar en marxa aquesta nova campanya. Seria la tercera fase d'una campanya contra la crisi econòmica que vam encetar ja a l'estiu. De fet, avui la Permanent Nacional ja ha donat llum verda als seus continguts, a la seva imatge. És una campanya que iniciarem el dia 5 i durarà fins al 25 de novembre. Aquesta és la campanya amb el contingut de la seva imatge, una campanya que estarà centrada bàsicament a través de la xarxa, amb 600.000 impactes aproximadament en el conjunt de la xarxa, però també amb altres suports a través de Facebook, a través dels blogs, a través d'una web específica i també amb l'edició de diferents materials com un díptic, com també adhesius, per tal d'arribar al conjunt de l'opinió pública i de la ciutadania de Catalunya. Els continguts són diversos i tenen l'objectiu, sobretot, de fer pedagogia al voltant de la necessitat d'avançar cap a un nou model productiu. Entenem que la crisi no és només una crisi financera, sinó que és una crisi de model o de patró de creixement econòmic i també al voltant del consum, associat als problemes derivats de la nostra dependència energètica, però també de l'increment del preu del petroli i dels aliments. I el que es pretén és mirar de reduir de cara al futur el pes que té l'economia financera per donar prioritat a l'economia real i, per tant, estimular la competitivitat, la producció, a través de donar, definitiva, doncs, impuls a aquells sectors econòmics que incorporen valor afegit. En segon lloc, aquesta és una campanya centrada també en la necessitat d'un consum responsable dels recursos naturals. Volem impulsar també un debat al voltant del futur model energètic i un futur energètic que volem que sigui no només sostenible, sinó també a través d'energies renovables. En tercer lloc, és una campanya que vol dir stop a les retallades socials en un moment de crisi. És en el moment en què cal incrementar les inversions i expandir també la despesa social a tot nivell per evitar, en definitiva, que la crisi l'acabin pagant els de sempre, per tant, assalariats de classes populars, pensionistes, per tant, cal més inversió, més capital i més recursos per la cohesió social i, sobretot, aturar les retallades socials vol dir també oposar-se de forma frontal a aquells expedients de regulació d'ocupació que aprofiten la conjuntura econòmica com un pretext per emmascarar un autèntic fenomen de deslocalització industrial com el que estem vivint aquests últims dies, per exemple, en el cas de Nissan. En quart lloc, aprofitem també per fer pedagogia al voltant de la necessitat d'un finançament més just, més equitatiu. Farem pedagogia al voltant de les dades que revelen doncs les diferents balances fiscals fetes públiques, que oscil·la entre el 6,5% i gairebé el 9% del PIB català de dèficit fiscal. Ara és el moment d'obtenir un finançament just i equitatiu. Volem que tothom estigui al darrere del govern català per assolir aquest model de finançament i també per acotar la solidaritat que fins ara ha exercit de forma excessiva a Catalunya i, per tant, centrar aquesta negociació en focalitzar la negociació al voltant de la necessitat de valorar de forma més ajustada les necessitats socials que té aquest país i també d'incrementar els recursos, conseqüentment, amb aquests majors ingressos, en reforçar els serveis personals, però també en ajudar a l'economia productiva del país. En cinquè lloc, farem pedagogia també al voltant de la necessitat de reduir el frau fiscal. L'economia submergida al conjunt de l'Estat és de gairebé un 23% del PIB. Són molts recursos que redueixen el marge de maniobra de les diferents administracions a l'hora d'afrontar una situació de crisi econòmica. La dependència que té la Generalitat de Catalunya dels recursos tributaris de l'Estat és gairebé el 70% del seu pressupost. Per tant, si l'Estat actua de forma més eficient, més eficaç i més diligent a l'hora de recaptar aquests recursos, evidentment la Generalitat tindrà més recursos, més suficiència financera. Dels gairebé 90.000 milions d'euros que es deixen de recaptar cada any, estem parlant, evidentment, de 12-14.000 milions d'euros més que podria disposar Catalunya en les seves finances per fer front a autèntiques necessitats socials, com per exemple el desplegament de la llei de dependència. Farem menció també en aquesta campanya a les mesures de rescat financer. Nosaltres donem suport a la necessitat de donar
no només més solvència, sinó sobretot més confiança en el sistema financer i cal, per tant, generar confiança, però el que volem és apostar també per reformar el sistema financer i, per tant, perquè les ajudes que reben les diferents entitats de crèdit siguin plenament transparents, perquè s'asseguri el destí d'aquests recursos públics per ajudar les petites i mitjanes empreses, però també les famílies, i que hi hagi, per què no, una participació efectiva dels poders públics en les decisions estratègiques que prenen aquestes entitats. I, finalment, aquesta és una campanya que reclama també un pla de suport a la indústria. Cal crear l'entorn adequat per la nostra economia productiva, no només per fomentar la innovació i el desenvolupament, també per internacionalitzar les nostres empreses, per apostar per la recerca, per dimensionar de forma òptima i també capitalitzar les nostres empreses i també perquè, en definitiva, puguin cooperar entre elles afavorint determinades situacions de cooperació, de col·laboració, com per exemple els diferents clústers industrials. Per tant, totes aquestes són diferents mesures que no només formen part de les propostes que Esquerra està fent a diferents nivells, tant a nivell de Catalunya com a nivell de l'Estat, sinó també a l'hora de crear un autèntic estat d'opinió sobre la necessitat de plantar cara a la crisi amb tot un seguit de mesures com les que acabo d'anunciar.